Compromís? Bé, Compromís per Aldaia també s'abstindrem. El que passa és que voldríem, perquè volem fer una sèrie de matisos als punts, i és que el primer punt que planteja la moció d'Esquerra Unida parla de: esta corporación acuerda mostrar su clara voluntad de consolidar la plantilla municipal del ayuntamiento mediante convocatoria durante el ejercicio, bueno, el que ja ha explicat el company, i nosaltres anem a aprofitar aquesta moció que presenta Esquerra Unida per a fer una altra reivindicació permanent de Compromís per Aldaia, que és la realització d'un organigrama de l'Ajuntament d'Aldaia amb una catalogació de llocs de treball en condicions que permeta una valoració de llocs de treball en condicions. Per tant, pensem que abans de plantejar les places corresponents per a consolidar-les, que estem absolutament d'acord, caldria que l'Ajuntament d'Aldaia, i és una reivindicació que s'ha fet per activa i per passiva, farà un estudi i farà l'organigrama de l'Ajuntament d'Aldaia per a saber quina és la demanda real de places per a fer oferta pública. El punt 2 va en relació que para llevar a cabo esta consolidación del empleo temporal, la corporación efectuará las correspondientes convocatorias de puestos o plazas, però clar, de quants, de quines, quina és la necessitat, quines són les àrees. Caldria, com ja hem dit, l'organigrama com cal. El punt 3 se compromet a presentar davant la Mesa General de Valoració un pla de promoció interna i progressió de la carrera, el mateix. I després ja el punt 4 sí que parla d'una paraula que a nosaltres ens fa, ja sabeu, una mica de repelús, que és la paraula productivitat, que com ja sabeu ja hem reivindicat moltíssimes vegades. Si l'organigrama de l'Ajuntament estiguera correcte i la catalogació dels llocs de treball determinada objectivament amb uns ítems valorables objectivament, tots entenem que la productivitat i la gratificació aniria inherent als complements de cada treballador i no hi hauria cap dubte i no es generaria aquesta ambigüetat dels informes que se realitzen, que ja sabeu que duen molts de problemes per a pagar productivitats i gratificacions que de vegades nosaltres, Compromís per Aldaia, ha posat en dubte perquè diguem-ne que manquen d'algunes o presenten algunes irregularitats. Bé, per tots aquests motius, Compromís per Aldaia s'abstindrà.